Hola, bona nit. A Israel hi haurà un altre govern de coalició entre el Likud i el Partit Laborista. El reconeixement internacional de l'Organització per l'Alliberament de Palestina ha facilitat aquest pas. Així comença el sumari del Telenotícies Net. A Israel hi haurà govern de coalició laborista conservador davant l'ofensiva diplomàtica dels palestins. Felipe González discuteix amb el Comitè Federal del PSOE la seva intervenció de dimecres al Congrés dels Diputats. Desarticulada a Barcelona una important banda de distribució de cocaïna, en la qual hi havia el fill de l'empresari basc Orbegozo. Finalment, després de gairebé 2 mesos d'intenses negociacions, la coalició conservadora Likud i el Partit Laborista d'Israel s'han posat d'acord per formar un govern de coalició sota la presidència d'Yitzhak Shamir. A aquest acord s'hi ha arribat després que els Estats Units hagin acceptat negociar directament amb l'Organització per l'Alliberament de Palestina. Com a prova de força, una de les primeres decisions que ha adoptat el nou govern ha estat l'autorització de nous assentaments jueus als territoris ocupats de Cisjordània i Gaza. El bloc conservador del Likud de Yitzhak Shamir i el Partit Laborista de Shimon Peres han acordat aquesta tarda, després de 7 setmanes de negociacions, formar un govern d'àmplia coalició per dirigir Israel en els pròxims 4 anys. El govern el presidirà l'actual primer ministre en funcions, Shamir, mentre que Peres podria ser-ne el ministre de Finances amb amplis poders i el també laborista Yitzhak Rabin podria continuar al capdavant de la defensa. Fonts del Likud han afirmat que la decisió dels Estats Units de dialogar amb l'Organització per l'Alliberament de Palestina ha convençut Shamir que havia de presentar un front comú amb els laboristes per encarar el progressiu aïllament internacional d'Israel. No se sap quina posició adoptarà el nou govern davant de la qüestió palestina. Fa poques hores, Peres havia declarat a una televisió nord-americana que estava disposat a negociar la pau amb qualsevol palestí que no utilitzés la violència. Mentrestant, el líder de l'OAP, Yasser Arafat, ha declarat avui a Viena que abans de 5 anys hi haurà un estat palestí independent. L'executiva del PSOE ha analitzat en la reunió que ha fet aquest matí les conseqüències de la vaga general de dimecres passat. Pel que fa a la reunió prevista per dimecres entre el president del govern central i els sindicats UGT i Comissions Obreres, el ministre d'Economia, Carlos Solchaga, ha dit que també hi ha de ser la patronal. Fins dimecres, quan el president del govern espanyol, Felipe González, comparegui al Congrés dels Diputats, no se sabran les mesures adoptades avui per l'executiva del PSOE sobre la vaga general del dia 14. La vaga i la situació política que ha creat han estat els temes centrals de la reunió presidida pel secretari general del partit, Felipe González. Mentrestant, es manté per dijous la convocatòria de reunió de treball feta pel president del govern central, els sindicats, Comissions Obreres i UGT i la patronal COE. Però les centrals sindicals han reiterat que no hi aniran si hi assisteix la patronal. A més, s'han reafirmat en les 5 condicions inicials, tot i que han afegit que no per això són innegociables. D'altra banda, avui, durant la presentació dels pressupostos per l'any que ve al Senat, el ministre d'Economia, Carlos Solchaga, s'ha mostrat partidari de continuar les línies generals de la política econòmica actual. Altres notícies d'Espanya avui són l'intercanvi de cartes entre el president d'Aliança Popular, Antonio Hernández Mancha, i Manuel Fraga, l'entrevista del secretari d'Estat del Vaticà, Agostino Casaroli, amb el president del govern, Felipe González, i els funerals a Sant Sebastià pel policia nacional José Antonio Barrado, que va morir en l'atemptat que hi va haver ahir a Eibar. El president de PE, Antonio Hernández Mancha, ha informat avui a la Junta Directiva del partit del contingut de la carta que va enviar Manuel Fraga, en la qual es mostrava disposat al diàleg per arribar a un acord entre les dues faccions d'Aliança Popular. Del que no ha parlat Hernández Mancha ha estat de la resposta afirmativa que avui mateix ha rebut de Manuel Fraga. D'altra banda, la Junta Directiva de PE ha decidit que siguin les juntes regionals i provincials de les Canàries i Aragó les que negociïn acords amb altres forces polítiques per facilitar governs autònoms de centre-dreta. Després, però, la Junta Directiva Nacional ho haurà de ratificar. El president del govern central, Felipe González, i el secretari d'Estat del Vaticà, Agostino Casaroli, reunits avui a la Moncloa, han qualificat de correctes les relacions entre el Vaticà i Espanya. Durant l'entrevista s'han estudiat possibles vies de col·laboració per solucionar els problemes dels joves. González i Casaroli també han coincidit en la necessitat que Europa faci un esforç per acostar-se als països sud-americans i per fomentar la seva política social durant la presidència espanyola del Mercat Comú. El ple extraordinari de l'Ajuntament d'Eibar, on diumenge va explotar un cotxe bomba, ha convocat una manifestació pel dia de Nadal com a protesta per l'atemptat, sense el suport dels regidors d'Erri i Batasuna, que no hi han assistit. D'altra banda, aquest migdia s'han fet enmig de fortes mesures de seguretat els funerals pel caporal de la policia mort en l'atemptat. L'important dispositiu policial s'ha muntat perquè un presumpte membre d'ETA detingut feia poc tenia uns papers en què s'anunciava un atemptat contra una comitiva fúnebre. Pel que fa a les 15 persones ferides en l'atemptat, només 3 continuen hospitalitzades, 2 policies i un capellà.
Faustino Orbegozo i 5 persones més que divendres van ser detingudes a Barcelona com a presumptes integrants d'una xarxa internacional de cocaïna han estat interrogats aquesta tarda pel jutge. Faustino Orbegozo és fill de l'industrial basc segrestat per ETA l'any 83. Els 6 integrants de la xarxa internacional de tràfic de cocaïna detinguts divendres a Barcelona continuen prestant declaració davant el jutge de guàrdia. La declaració, que ha començat a 2:15 del vespre, podria allargar-se encara unes hores. Entre els detinguts hi ha Faustino Orbegozo Gaztanala, de 39 anys, fill de l'industrial basc Saturnino Orbegozo, segrestat per ETA l'any 1983. Juntament amb el fill de l'industrial basc, la policia va detenir 3 veneçolans: José León Ramírez Guillén, de 29 anys, Julio César Gutiérrez Montiel, de 34, i Pedro Felipe Mora Carrero, de 31. També hi ha 2 catalans, Joaquim Ors Parellada, de 42 anys, i Jaume Vallsguals, de 63. Aquests 2 últims eren presumptament els enllaços de la xarxa a Barcelona. La policia va confiscar 40 quilos de cocaïna d'una gran puresa que venia de Madrid camuflada entre unes planxes de plàstic per simular un transport de pintures. També es van confiscar més de 6 milions de pessetes, 5 vehicles i material per la manipulació i el tràfic de la cocaïna. Entre demà i demà passat, la Generalitat i l'Ajuntament de Sant Boi donaran una solució definitiva o provisional a les més de 60 famílies que es van quedar sense habitatge per les pluges del 18 de novembre. Aquesta nit, les famílies afectades s'han reunit amb representants de la Generalitat i de l'Ajuntament. L'Ajuntament de Sant Boi i la Generalitat s'han compromès aquest vespre en una assemblea de veïns a resoldre aquesta setmana el problema de l'habitatge de les 66 famílies afectades per l'enfonsament d'un edifici el 18 de novembre. Les institucions indemnitzaran cada família pel pis ensorrat i els donaran un crèdit per pagar en 25 anys amb un 5% d'interès. L'import total no podrà ser superior als 5.200.000 pessetes. Demà es firmaran ja els primers crèdits per les famílies amb els papers en regla i sense càrregues, unes 40, i dimecres estudiaran els casos particulars de la resta de veïns. Aquests tindran, mentrestant, un habitatge provisional. Hem pogut anunciar aquesta, diguem-ne, bona nova en el sentit de que creiem que per Nadal totes les famílies podran passar-ho amb habitatges bé ja de propietat definitiva o bé amb habitatges, amb apartaments que permetin esperar amb tranquil·litat. A l'assemblea hi ha hagut alguns moments de tensió quan alguns veïns han recriminat la lentitud del procés o el que consideren falta de garanties per resoldre totes les situacions. Mira, soluciones de un día para otro, ya estamos hartos. Hemos pasado mucho frío y mucha calamidad ahí en la calle. Y usted estaba, si estamos con la gripe, estaba en su casa acostado y nosotros en la calle. Mi padre lo tiene todo en regla cuando queráis, pero es que no tiene dónde meterse, no tiene ningún piso y los pisos que hay son de 7 millones. ¿Cómo vamos a llegar a 7 millones? Aquest cap de setmana, uns 50 veïns s'han tancat a l'edifici enfonsat per exigir definitivament la indemnització, que s'ha retardat per problemes burocràtics. De l'àmbit cultural destaquen avui aquestes dues notícies. Al començament, passat festes de les excavacions al terme municipal de Subirats, a l'Anoia, del que pot ser el jaciment paleontològic més important d'Europa, i la reparació de la xarxa de canalització d'aigües de la colònia Güell de Santa Coloma de Cervelló. Al peu del turó conegut per Pujol d'en Figueres, al terme municipal de Subirats, prop de Sant Sadurní d'Anoia, s'ha descobert el que podria arribar a ser un dels jaciments paleontològics més importants d'Europa. Fins ara, i abans que comencin les excavacions a primers d'any, s'han trobat a la superfície del terreny 1.000 peces identificables ben conservades d'un petit llac de fa uns 18 milions d'anys. La major part són dents i ossos fossilitzats de rinoceronts, cérvols, petites girafes, antílops i altres mamífers. La descoberta permetrà reconstruir teòricament com era la vida animal i vegetal de l'ecosistema al voltant del llac. La reparació de la xarxa de canalització d'aigua de la colònia Güell, obra de l'arquitecte Antoni Gaudí, serà la primera de les actuacions que es faran en aquest conjunt arquitectònic. L'empresa Aigües de Barcelona hi destina 15 milions de pessetes i s'afegeix d'aquesta manera a la llista d'empreses que col·laboren amb aportacions econòmiques a la restauració o conservació del patrimoni històric, artístic i arquitectònic amb motiu de la celebració del mil·lenari de Catalunya. Més endavant també es preveu reforçar els fonaments de la cripta i d'altres edificis de la colònia. El Barcelona ha guanyat aquesta nit davant el Màgia d'Osca en el partit corresponent a l'11a jornada de la Lliga de Bàsquet que s'ha jugat al Palau Blaugrana. El resultat final ha estat de 105-72 a favor del Barcelona. El Barcelona ha guanyat el Màgia de Huesca per 33 punts de diferència. L'equip d'Iriarte ha notat la baixa del seu nord-americà Granger Hall i no ha oposat resistència als jugadors blaugrana. El partit jugat aquesta nit al Palau correspon a l'11a jornada de la Lliga ACB que el Barça ha avançat per poder-se desplaçar demà a Moscou. Els blaugrana jugaran dimecres el tercer partit de la Copa d'Europa de bàsquet davant el TSK.
La primera part ha acabat amb un 40-29 favorable al Barcelona. Epi aconseguia el primer triple dels 3 que ha fet en tot el partit. L'alè blaugrana ha estat el màxim encistellador, amb 22 punts. Els jugadors d'Ito García Reneses no han notat la derrota de diumenge passat davant el Real Madrid. En la segona part, els blaugrana han sortit amb més força que en la primera, malgrat el seu avantatge en el marcador. Aito ha ordenat un pressing al centre del camp i els barcelonistes han aconseguit la màxima diferència del partit, 38 punts. El millor home del Màgia ha estat el nord-americà Jackson, que ha fet 16 punts, però que no ha pogut fer res sota els taulers davant Norris i Waiters. Al final, 105-72 per al Barcelona, 33 punts de diferència en un partit de clar domini blaugrana. Cal fer una rectificació. Abans s'ha dit, pel que fa que començaran les excavacions al terme municipal de Subirats, s'ha dit que és a l'Anoia, de la comarca de l'Anoia. Doncs bé, és de l'Alt Penedès. Aquesta informació es refereix que aviat començaran les excavacions del que pot ser el jaciment paleontològic més important d'Europa. Feta aquesta rectificació, passem ara a la informació meteorològica. Tomàs Molina l'explica tot seguit. Avui les boires no s'han dissipat en alguns punts de l'interior del Principat. Fins i tot a Lleida avui no han vist el sol i la màxima s'ha quedat en 0 graus. Això està motivat per la presència d'un anticicló que ja ve estant al mateix lloc des de dies enrere. I això es veurà en l'evolució de fotografies del Matosat. Està encara en aquesta zona. Amb tot, té tendència a davallar de latitud i quan davalla de latitud permetrà que aquest sistema frontal que de mica en mica es va acostant al Principat ens afecti. Això passarà al llarg de demà, que es produiran precipitacions en forma de neu gairebé per tots els Pirineus. Sempre seran precipitacions ben poc intenses. Veuran com ha passat aquest sistema d'aquí, que són núvols en general alts. Això es veu millor en l'ampliació d'aquesta última fotografia. Es tracta d'una banda de núvols alts que no porten precipitació. Amb tot, quan el sistema frontal arriba als Pirineus sí que n'hi haurà alguna de precipitació. La resta de les zones encara continua amb el cel serè. En el mapa isobàric previst per demà a la 1 del migdia veuran que el sistema frontal ja haurà creuat bona part del Principat i les isobares s'ajunten molt. Això vol dir que la tramuntana es reforçarà. El que podem esperar d'aquest mapa isobàric és un temps bastant tapat a la zona dels Pirineus amb alguna precipitació en forma de neu, que serà més abundós a la Vall d'Aran, als Pallars i també a Andorra. En general, però, seran precipitacions poc importants. A la resta, la nebulositat serà variable i fins i tot pot ser inexistent, sobretot a la meitat sud del Principat. Aquesta nit es tornaran a repetir les boires ja de dies enrere, però demà, quan entri el vent, es dissiparan. Els vents, com hem dit, ja es reforçaran i hi haurà tramuntana forta a la Costa Brava que arribarà fins a força 7. Hi haurà fins i tot intervals de maragassa fins i tot a prop del litoral. A la zona central, en canvi, el vent no bufarà tan fort, però arribarà fins a força 5. Hi haurà intervals de marejol. Demà serà un dia bastant desapassible, sobretot pel vent. Les temperatures demà també iniciaran una forta davallada. Al País Valencià demà hi haurà una mica més de sol que no pas al Principat. Potser hi haurà alguns núvols alts a la meitat nord i que de forma dispersa a les zones de l'interior pot haver-hi algun xàfec. També es repetiran a les zones de l'interior, sobretot a la meitat sud, algunes boires. I a les illes, a la zona nord, estarà bastant tapat amb algunes precipitacions poc importants i també potser la presència d'alguna tempesta dispersa. Els vents, com hem dit, es reforçaran molt i bufarà tramuntana forta a la zona del Golf de Lleó, aixecant intervals freqüents de maragassa forta, mar grossa i fins i tot en alguna àrea mar molt grossa. Els titulars d'alguns dels diaris de demà són aquests. El País, edició de Barcelona. Els empresaris sortiran al carrer si es cedeix als sindicats, segons Cuevas, i Església i Estat volen cooperar en política juvenil. El Periódico de Barcelona. Els sindicats i el govern inicien una tèbia distensió i la nova llei dels Mossos d'Esquadra preveu serveis fora de Catalunya. Un diari de Girona. Els banyolins podran veure la mandíbula de Banyoles 100 anys després de la troballa i el Mopo inverteix 200 milions en un inventari dels usos del litoral per aplicar millor la llei de costes. I per acabar, un nou diari que apareixerà demà. Es tracta de La Premsa d'Eivissa. Dipòsits de Camsa, una situació explosiva i preocupació entre les navieres locals per la irrupció de Transmediterrània en la línia Eivissa-Formentera. El trio d'avui és el següent. El 392, 392. El cupó del Sex premiat avui amb 2,5 milions de pessetes és aquest. El 9.424, 9424. L'agenda recull ara els fets que es preveu que demà seran notícia. El president de la Generalitat, Jordi Pujol, visitarà Brussel·les demà i demà passat amb motiu de la creació del Consell Consultiu de Col·lectivitats Regionals i Locals. L'Institut Nacional d'Estadística donarà a conèixer a Madrid l'índex de preus al consum corresponent al mes de novembre.
A les 5 de la tarda, el ministre de Cultura, Jorge Semprún, i el baró Bontissen firmaran l'acord definitiu pel qual el baró cedeix 700 obres d'art de la seva col·lecció a l'estat espanyol perquè siguin exposades al Palau de Villahermosa de Madrid. A les 10 de la nit, el guitarrista Toti Soler oferirà un concert gratuït al Mercat de les Flors de Barcelona per presentar el seu últim disc. Al recital també hi col·laborarà Maria del Mar Bonet. A 7:15 del vespre, a la sala Lluís Millet del Palau de la Música Catalana, el guitarrista i compositor Jaume Torrent interpretarà peces pròpies i d'altres compositors de música clàssica. El Futbol Club Barcelona prepararà diverses activitats pels nens durant el matí de demà a les instal·lacions de Barcelona dins el marc de les jornades d'esport al Nadal. A Sevilla, les seleccions d'Espanya i Irlanda del Nord s'enfrontaran en un partit classificatori per al Mundial d'Itàlia del 1990. Dins la jornada de Lliga de bàsquet s'enfrontaran el Joventut i el Real Madrid. Altres partits de la Lliga que jugaran són Cacaulat Poleva, Balbi Clesa, Caixa Ronda IFA i Breogán TDK Manresa. Res més, tindran més informació demà a 2:15 en el Telenotícies Migdia. Bona nit.